Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Com cada divendres anem a analitzar tot el que va ocórrer este cap de setmana en el futbol i el bàsquet de la nostra comarca de l'Asafort, que ja els dic jo que és molt interessant el que ve per davant. Tenim diverses dates, diverses hores, tant de demà com del diumenge, per a poder gaudir d'un cap de setmana esportiu, amb partits molt interessants que els comentem immediatament. Així, doncs, sense demorar-ho més, comença Fem Esport. Fem Esport. I és que este cap de setmana tindrem sols dos partits entre els equips de la comarca de la Safor en regional preferent. I no, no és perquè ningú ja s'hagi suspès o aplaçat, sinó perquè tenim un derbi comarcal en la plana. I és que el Club Esportiu La Font rebrà a la Unió Esportiva Tavernes el diumenge a les quatre i mitja de la vesprada. Partit molt important per als dos equips, per a les dos entitats esportives que els dos estan en busca de els seus respectius objectius. La Unió Esportiva Tavernes que continua en segona posició gràcies a la victòria del cap de setmana passat i no vol perdre l'Estela del Club de Futbol Gandia que va lider i evidentment tampoc vol perdre eixa posició d'estar entre els equips que lluitaran per l'ascens a final de temporada. Per tant, necessita guanyar sí o sí en un camp molt complicat com és la plana. I això ho sap ben bé el club esportiu La Font d'Alberto Gregori. El de Gregori precisament rebran al Tavernes amb eix objectiu de mantenir la categoria siga com siga. El club esportiu La Font que espera eh, mantenir la plana, mantenir el camp propi com feu on tots els que passen ho passen precisament malament disputant el partit amb el Club Esportiu La Font. Per tant, partit molt difícil per La Font, per el gran rival de, que és el Tavernes i partit molt difícil també per al Tavernes per la dificultat sobretot eh, de la font a nivell local. Això passarà el diumenge a les quatre i mitja de la vesprada i exactament a la mateixa hora en el, en el municipal de Pedreguer es disputa l'altre partit d'entre els equips de la nostra comarca. El club de futbol Gandia, líder que porta 8 victòries consecutives en els últims 8 partits, trobarà en este encontre una nova oportunitat de buscar la novena victòria consecutiva i, per què no, seguir ampliant distància sobre els seus més immediats perseguidors. Els d'Adrián Ferrandis, que continuen a marxes forçades intentant recuperar els, els jugadors que estan fora per temes Covid o per lesions, bueno, intentaran en Pedreguer buscar una victòria. Recorden que fa res, setmana i mitja, els Adrián Ferrandis ja van estar en Pedreguer disputant i això és 32 aus de final de la nostra Copa, on en els 90 minuts reglamentaris no van poder passar de l'empat a un després d'un gran partit de l'equip de Pedreguer. Això sí, per a el diumenge a les quatre i mitja de la vesprada tindran nous efectius, com per exemple Guerrero, que torna a la convocatòria després d'haver passat el procés de recuperació per la Covid. Els que no estaran segur són ni Víctor Sánchez, ni Jordi Aparici, ni Van Malon, els tres encara estan pendents de recuperar-se de la lesió, encara que tots tres ja estan en dinàmica del primer equip en els entrenaments i hi ha una gran esperança de que no tarden molt de poder estar en, en les convocatòries dels propers partits, sobretot en aquesta fase en la que es decidirà tot en aquest grup quart de regional preferent. Si els sembla, el que podem fer és veure tots els horaris d'esta segona jornada de la segona volta del grup quart de regional preferent. En seguida els mostrem en les seues pantalles, ahí els tenen, el Racing al GMSI, que jugarà demà mateix a les tres i mitja de la vesprada front a la Nocia B, l'Atleti Benidorm, que no para de fitxar a molts jugadors, rebrà al tercer classificat, partit importantíssim, rebrà a l'Ontinyent 1931. Ja en la jornada del diumenge, el Calp, jugarà front al Racing Benidorm, els dos partits que es deiem entre els equips de la comarca de l'Asafor, l'Olleria rebrà al Sueca, el Muro jugarà front al Xàbia i el Denia front al Contestano. Tots aquests tres últims partits seran el diumenge a les 5 de la vesprada. Com a notícia d'última hora, recordar-los que ja s'ha eh, fet el sorteig dels setzaus de final de la nostra Copa, ja tenim eliminatòria i n'hi ha una bona notícia i una mala notícia. La bona, que segur tindrem, tindrem un representant en octaus de final, la mala és que segur serà un. I és que tenim derbi comarcal, el club de futbol Gandia rebrà a la Unió Esportiva Tavernes de la Veidigna en estos set jaus de final i el partit es disputarà el cap de setmana del 5 o 6 de febrer. I en quant als partits de primera regional, ahir tenen tots els horaris d'este cap de setmana, el Daimús, que jugarà demà a les quatre i mitja de la vesprada front al líder, front a l'Altea i ja l'altre partit, Cullera, Gorgos i el diumenge tenim partits d'altura. El Xeraco es desplaçarà afront al Fas del Pib per a jugar front a l'equip local, un Xeraco que ve de guanyar. Derbi comarcal entre el Racing Rafael Cofer i el Beire a les 4 de la vesprada del diumenge en la Runa. I l'altre partit, també de nou un altre derbi entre el Real de Gandia i la Unió Deportiva Portuaris de Sarp, que es disputarà el diumenge a les 4 i mitja en el Juan Peiró del Real de Gandia dia. Ja l'altre partit que tindrà un equip a un representant de la nostra comarca es disputarà el 6 de febrer entre la Unió Esportiva Oliva i el seu rival, el Pego, un dels grans candidats, i el tenen baix, el diumenge 6 de febrer a les 4 i mitja de la vesprada. Estos són els partits d'este cap de setmana, més el de l'Oliva el 6 de febrer, en primera regional. En segona regional tenim també tots els horaris d'este cap de setmana. I els tenen l'Atlètic Blavall, que rebrà el Cullera, en Tavernes, l'Almoines, que jugarà front al Joventut Pedreguer, demà també a les 4 i mitja, i el Benir Redrà demà a les 7 jugarà front al club de futbol Lluixent, per cert, que van jugar ahir front al Benió, però ho contem. El diumenge, el Safor, club de futbol a les 11, front al Rotova, el Con de Piles a les 11.45, el Villalonga, que rebrà al Beniarbeig, ja per la vesprada, a les 4 i quart, i el Beniopa, que també a les 4 i mitja de la vesprada, rebrà al Club Esportiu de Futbol, el Berger. Precisament, el Beniopa va jugar a ahir el partit aplaçat que tenia de principi de l'any, quan per motius de la Covid es van aplaçar diversos partits. La Unió Deportiva, la Unió Esportiva Beniopa, que aconseguia vèncer 3 a 0 al Lluixent, que fins ara era el tercer classificat, i amb gols de Nahuel als 30 minuts, de Hugo al 58 i de Avilés al 61, aconseguien una importantíssima victòria per a seguir somiant per què no en l'ascens de la Unió Esportiva Això Eixe partit era ahir, que si s'aconseguira sumar este cap de setmana a front al Berger, el, la Unió Esportiva Beniopa podria quedar-se a tan sols tres punts del líder si es donara una carambola amb la derrota de l'Orba. Estos són els partits de primera i segona regional. Anem en búsqueda del bàsquet. Y en básquet, contarlos que de Maes Yuga, el último partido de la primera fase de la Liga Eva, del grupo Eve. Un partido... que encara que no tinga un, uh, un objectiu clar perquè no es juguen completament res, sí que hi ha un títol honorífic i virtual que es disputarà demà en uh, Paterna, a les 7 de la vesprada, entre el nou bàsquet Paterna i l'Àngels Vision units pel bàsquet Gandia. Partit important perquè, sobretot, com dic, es juguen aquest títol virtual de ser el líder. Per a que l'units pel bàsquet acabe com a líder del grup EB en la primera fase, el que ha de fer és guanyar, evidentment, contra el Paterna, i a més, fer-ho per més de 6 punts per a que este triomf tinga una validesa en termes de classificació. Per tant, demà a les 7 de la vesprada en el pavelló municipal de Paterna, el Units pel bàsquet Gandia intentarà donar-ho tot, això sí, sense els jugadors que continuen lesionats. Recorden que són, per una banda, Hobby Merencio, que encara eh, li queden unes setmanes per a poder tornar, Andy López, que sembla que es perdrà pràcticament tot el que resta de temporada, i Sergi Bordes, que té una microrotura en el qual quadre... triceps y Kelly que queden un par de semanas en cara también para recuperarse una lesión que, que va a tener Jack en el último partido que van a jugar frente a la Aldaya El mejor que pueden hacer es sentir al ayudante de Alejandro Mesa a Manu Herrera. Bueno este sábado último partido de esta primera fase visitamos el campo del líder un campo muy difícil que es el Paterna y bueno esperamos sacar un buen resultado para ser primeros de grupo y sobre todo para afrontar esa segunda fase de la mejor manera. Partido muy bonito con aroma segunda fase, ya les seremos dos de los equipos de los que estemos jugando esa segunda fase y sobre todo muy realidad. Así que nada, vamos a por todo y a por ello. Y fins así, el análisis de todo el que ocurrirá este Cup de Semana en el fútbol y el básquet, Nosotros ya saben. Estarem seguint per les xarxes socials tots els partits. Poden seguir-nos en arroba Deportes Gandia en la pàgina de Twitter o també en la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia. Ahí tindran el minut i resultat, com sol dir-se, de tot el que ocorre aquest cap de setmana. I ja el dilluns, així, en Fem Esport, els contem tots els resultats. Passen un gran cap de setmana i ens veiem el proper dilluns. <fixi>